Bé, doncs agrair al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada la formació d'aquest curs, l'organització d'aquest curs, vaja, i a la Maria José Costa per la seva disposició i treball per la implementació de la mediació judicial a Catalunya i ara al Ministeri, i per estar avui aquí i acompanyar-me. Bé, ara vaig a pujar, diguéssim, el Power que faré servir com a base per anar seguint la dinàmica. Tal com ha dit l'Andrea, si teniu algun tipus de qüestió o pregunta, ho podeu sortir al xat. També pot ser que en algun moment us demani la vostra opinió. Això anirem veient una mica en funció de la dinàmica de la sessió. Vaig a pujar el Power. A veure, que no hi hagi cap dificultat amb això. Molt bé, no sé si el veieu. Em dieu alguna cosa? L'esteu veient? Sí? Sí, gràcies, Àngel. Molt bé. Molt bé, doncs, els eixos de la presentació de la sessió d'avui estaran basats en aquests quatre punts. Primer, introduirem sobre les característiques i avantatges de la mediació. Per què? Per què implementar la mediació o els altres mètodes alternatius a la resolució de conflictes? Els hi diguem MASC o ADRs. Veiem que hi ha dues sigles, una que ve americana i una altra que hem fet més pròpia, per dir-ho així, però que anem a buscar el mateix. No? Després seria el procés de mediació, tècniques i estratègies i habilitats de la gestió mediadora. Això seria una descripció, una introducció perquè conegueu quin és el treball del mediador. És a dir, què fa quan el mediador o la mediadora li vem un procés un procés per fer un expedient que ens arriba des del jutjat. Després ja passaríem a el que és el circuit de derivació intern del Centre de Mediació de Catalunya, quan ja rebem la providència, la diligència, per repassar, perquè conegueu que des de dintre què fa el Centre de Mediació en la vostra derivació judicial i com la tractem. I com a quart punt seria explicar-vos aquesta unitat col·laborativa que es va posar en marxa el juliol del 2020, i que la intenció seria donar suport, el màxim suport, als òrgans judicials per facilitar la derivació judicial. Molt bé. Per començar, encara que hi haurà coses que tornem a repetir, no? L'altre dia vam parlar de què és la mediació, i us volia, diguéssim, va, nosaltres què tenim? Què diu la mediació definida en la nostra llei 15-2009? No? De fet, el descriu. És un procediment no jurisdiccional. És a dir, encara que el derivi el jutjat, el procés no, diguéssim, no ho és, paral·lel. És voluntari, encara que ara sigui la sessió prèvia obligatòria en família, el decidir participar en el procés o no és voluntari i és confidencial. És a dir, que tot el que es parli, tots els continguts, queden totalment confidencialitat, de forma confidencial a les sessions. I després veurem que l'únic que es pot fer públic és si s'arriben a acords, si s'escriuen i es signen. Per què es fa? Per què es fan aquests procediments de mediació? Realment és per facilitar la comunicació entre les persones, perquè per tal que gestionin per elles mateixes una solució dels conflictes que els afecten, amb l'assistència d'aquesta persona, d'aquest professional mediador o mediadora, que actua de manera imparcial i neutral. Quan diem facilitar la comunicació, ho fem extensiu, a qualsevol conflicte i a qualsevol jurisdicció, encara que ara estem parlant de la jurisdicció civil i de família. Però és així, el mediador és un expert, és a dir, la seva eina principal és la comunicació. Ja veurem en quin altre tipus de suport, de tècniques i la caixa d'eines que té per facilitar això. El que promou és que les parts puguin, a diferència d'altres mètodes alternatius de conflictes, arribar per si mateixos a uns acords sobre les dificultats, les controvèrsies que l'han portat al tribunal. És molt important aquesta posició de la persona mediadora sobre aquesta imparcialitat, és a dir, que no està de part de ningú i això s'ha de mantenir al llarg de tot el procés. Si aquesta percepció de no imparcialitat no es manté, moltes vegades es perd la mediació. I sobretot, naturalitat. El mediador no ha de projectar ni ha de, la seva solució del conflicte, ni ha de portar ni ha d'assessorar. En temes de família és un tema que per l'entrenament del mediador és molt important. Perquè en temes de família doncs és molt fàcil de dir, home, jo amb el meu fill el que faria és que sí, això o l'altre. No, el mediador ha de tenir una preparació per intentar congelar la seva visió del seu model de família
i escoltar i facilitar que siguin les parts qui, amb el seu sistema familiar, amb el seu model, proposin la forma, les solucions que després podran portar a terme. Bé, la mediació com a mètode de gestió de conflictes, és veritat, pretén evitar, exactament com diu la llei, o l'obertura de nous processos judicials de caràcter contenció i posar fi als ja iniciats o reduir-ne l'abast. Quan diu pretén evitar, no és per, diguéssim, bueno, potser per una economia, és una economia de feina, és vital, però el que pretén, diguéssim, la bondat d'aquestes paraules és que també pretén evitar que les persones continuïn també en la via judicial. És a dir, que amb un tema, per exemple, de veïns, no? Un problema d'impagament, no sé, de la posta en marxa d'un ascensor, no? Que uns ho volen pagar i els altres no ho volen pagar i en la reunió de veïns, a la junta de veïns, es genera pues, diferents opinions i també pues, entre ells pues, es genera un malestar relacional. Això, diguéssim, que un moment donat arriba al jutjat per un problema, per un procediment ordinari d'un impagament d'una quota per un ascensor, el que hi ha darrere i el que veiem és això, persones enfrontades que molt possiblement aquest enfrontament, si puja, si escala, després pot obrir un altre procediment. A millor no a la jurisdicció civil, a millor l'obrirà a la jurisdicció penal, però nosaltres quan parlem de la mediació amb el sistema judicial pensem des d'una missió àmplia. El que estem intentant és que les persones, quan arribin als jutjats per qualsevol tipus de controvèrsia, puguin tancar-la el més aviat possible i tornin a la seva vida amb normalitat també el més aviat possible, sense aquesta escalada. Aquest seria una mica el sentit. Bé, quan parlem, estem parlant amb les característiques i els avantatges de la mediació. Tot és, per què fem això? Ho fem perquè, com vam dir, també va introduir l'altre dia la Maria José Costa, hi ha una directiva des de l'any 2008 que ja promou que es posin en marxa dintre aquests mitjans alternatius de resolució de conflictes per a una millora de la justícia. Val. Clar, tot això ens emmarca, ha d'haver-hi unes polítiques, unes directrius. Però nosaltres, com a operadors jurídics, vosaltres, i especialment vosaltres amb el dia a dia, clar que és important que els jutges, els magistrats i els LACs facin la derivació, però també no és important que nosaltres entenguem que el que estem treballant, quina dimensió té? Estem treballant amb persones, en definitiva, persones que tenen una controvèrsia que els genera malestar personal, no només malestars econòmics. És a dir, arribar als jutjats, què és a explicar? Vosaltres veieu, si pensem en el tema de família, no en el tema de divorci, què passa? Quan arriben als jutjats, val que volen legalitzar una situació, no parlo dels mutuacords o persones que ja porten... Clar, estem parlant de situacions contencioses on les ruptures, els divorcis, les guardes custòdies, són viscudes amb un alt impacte emocional. No és qualsevol, no és una situació fàcil, la ruptura. Suposa un trencament d'un projecte de vida, no? Que s'havia i queda trencat i s'ha d'organitzar un altre funcionament que el que farà és que la parella deixi de ser parella perquè, bueno, perquè sigui, perquè la llama de l'amor s'ha apagat, no? Però han de posar ordre i, sobretot, clar, si hi ha fills menors amb interès del menor. És a dir, aquestes persones arriben al jutjat amb un moltes vegades molt enfrontades perquè no és fàcil. I es diu que qualsevol ruptura és un procés de dol, és un procés de pèrdua. I també s'ha vist que els processos de ruptura moltes vegades necessiten més temps. Clar, estem parlant de forma general. Moltes vegades necessiten molt més temps del que podria ser pues, una pèrdua per la mort d'un familiar, una persona pròxima, un procés de dol, que es diu. Clar, es generalitza. El que sí que està clar és que quan arriba als jutjats hi ha tota una ambivalència del que, diguéssim, del que havia sigut amor passa a ser odi, del que havia sigut enteniment passa a ser confrontació i és un moment que s'ha d'organitzar què faran després de, no? Si parlem de divorcis, què faran? Com s'organitzaran vostès en tots els temes que tenen en comú? Propietats, fills, relacions amb la família extensa, tot... Com ho faran a partir, diguéssim, que ja deixin de ser parella? Això provoca el que veiem cada dia, no? Que a vegades pues, un procediment no para de tenir compliment, procediments col·laterals, no?
A vegades, quan ja tenen sentència de divorci, tenen continus nous procediments perquè ha vingut, sobretot amb els jutjats mixtes, no? Que ho veieu més, potser més tot, no? Que l'entrega i recollida dels nens pues, s'han barallat i han posat un altre procediment i això es va dimensionant. Tot això que veiem, i en temes de civil igual, és a dir, socis que hi ha una reclamació de quantitat, vull dir, o d'empreses, no? Que dius, bueno, realment, el que estem fent, què estem fent aquí? Estem tractant persones i potser la nostra, el conèixer, el que tots aquests operadors, tota l'oficina judicial, tingui un sentit el que fem, perquè el que estem fent és donar la millor resposta a les persones que arriben als jutjats. Això ens té que fer pensar si connectem amb aquesta dimensió de què suposen els mètodes alternatius de resolució de conflictes i de la mediació. Per què veiem, per què fem aquest esforç? Perquè ja ho sé, que esteu fent un molt de vegades molt esforç d'introduir, no, aquests nous circuits de poder derivar a mediació, de veure què ha passat amb el resultat de la sessió prèvia, de veure, jo sé l'esforç que suposa, però bé, els canvis de donar un model de justícia més efectiu, més satisfactori per a les persones, no es fa de cop, es fa en col·laboració amb tot l'equip, amb totes les persones, si no és molt difícil. Per tant, des d'aquest punt de vista, em semblava molt interessant involucreu-lo, si m'ho permeteu, des de una complicitat positiva en tot moment, i per què apostem per introduir aquests mètodes alternatius de conflictes dintre del sistema judicial. Bé, anem introduint, perquè si no, pel procés, i entraríem dintre del procés de mediació. Ara us vull introduir què fa un mediador, perquè conegueu. Serà molt descriptiu, ho faré coses en detall, però penseu que qualsevol dels mediadors que tenim dintre del registre de mediadors del Centre de Mediació de Catalunya, per poder formar part d'aquest torn de mediadors, han tingut que, a part de tenir una formació universitària, tenen que haver fet un màster o un postgrau que en mínim són de 230 hores, en tots uns continguts. Seria molt pretensiós per la meva part pensar que en 2 hores us puc fer partícip de tots aquests continguts, però sí que us els puc descriure, perquè conegueu una mica què és el que fa un mediador. Bé, aquest procés de mediació, quan parlo de procés, veieu que hi ha 5 punts. No vol dir que cada punt sigui una sessió, sinó que tot el procés de mediació és un procés matemàtic. És a dir, el que no es pot fer el primer dia és començar pels acords. Però si seguim una metodologia, veiem que el resultat, per lo menys amb els mediadors que els donem suport i en la formació continuada d'aquests mediadors, és efectiu. I tindria aquests 5 punts que una mica descriuré. Primer, a l'inici de la sessió prèvia, la recollida d'informació, la creació de l'agenda, la recerca dels punts claus i el fi de la mediació amb la redacció dels acords. Començarem per lo que és la primera fase, a l'inici. A l'inici tenim aquesta sessió prèvia de mediació, que ara és veritat que en la llei 9/2020, des del 4 de novembre, si l'autoritat judicial, és a dir, si els magistrats o els lletrats fan la derivació, és obligatòria. Això té tota la intenció de que almenys les persones puguin conèixer aquesta sessió prèvia, puguin conèixer sobre les característiques de la mediació, quina és la funció, el coneixement més concret, perquè sàpiguen si diuen que sí, com serà aquest procés de mediació i puguin optar o no per fer la mediació. De fet, amb aquesta sessió ja s'introdueix, que de fet és necessari, entrar una mica a connectar sobre el conflicte. Per això hem fet un gran canvi amb el circuit de mediació, perquè aquesta primera fase, aquestes sessions prèvies, ara ja les fa el mateix mediador, que si les parts diuen que sí, continuarà amb ells treballant. Abans, encara hi ha, diguéssim, no ho puc dir que del tot, perquè encara tenim serveis d'informació mediadora a tots els partits judicials i serveis d'orientació mediadora a tots els SOMs, a tots els SOIs dintre dels jutjats. Als col·legis d'advocats hi ha aquests serveis d'orientació mediadora que encara hi ha uns serveis que ho fan,
Però la intenció és que cada vegada més sigui el mateix mediador qui expliqui sobre les característiques, avantatges, principis i connecti amb les parts i els digui si volen fer o no la mediació. Això és molt important i també, diguéssim que els hi diu d'entrada, tota aquesta sessió prèvia, el contingut, també està sotmès a confidencialitat. El que no està sotmès a confidencialitat és si una part no assisteix. Això sí. Ara sí, amb aquesta sessió prèvia obligatòria, si una part no assisteix, el centre de mediació diu quina de les persones no ha assistit. Molt bé. Amb aquesta primera fase, amb aquesta fase d'acollida, què explica el mediador? Pues, encara, diguéssim, aquesta sessió, penseu que dura aproximadament, pot durar aproximadament una hora. I amb aquesta hora, pues, el mediador ha de poder explicar aquests continguts en funció també de com venen les parts. Perquè, clar, si les parts venen molt alterades o estan molt, venen amb un nivell de poca escolta, perquè el que volen és totalment dir el mal pare o la mala mare, que és l'altra, si pensem en família, o que ells tenen la raó, primer haurem d'escoltar i posar-los en situació de que puguin, per lo menys, dir-los que no entrarem a treballar el conflicte, sinó que farem una mica de contenció, però que el que volem és explicar-los com funciona, perquè avui tenen que decidir només si volen o no volen participar en la mediació. I els explicarem això, que la mediació és voluntària, que el mediador mai estarà de part de ningú i que si en algun moment se senten algun malestar, ho poden dir, i el mediador té recursos per poder tractar això, tractar aquest malestar, pot fer una sessió privada i parlar-ho, que és confidencial, que tot el que parlin s'ho portaran posats, que el mediador només els acompanya perquè ells puguin organitzar. I segueixo amb un tema de potser de família, que és més fàcil, però podem després extrapolar. Més fàcil en el sentit de que és un tema potser més conegut, no? I d'alguna manera de veure que, d'entrada, tot el que parli suportaran això que estava dient, que suportaran posat, i que, si després volen, es posarà en un paper que seran uns acords de mediació, que aquests acords de mediació el seu abogat ho entregarà al jutjat i això serà la sentència. És a dir, que ells estan fent la seva pròpia sentència. Que és veritat que el jutjat ho revisarà sempre per un tema de garanties i seguretat, però que d'entrada ells estan donant forma de que com volen que sigui la seva vida després d'aquest pas per al jutjat, de legalitzar la seva situació de divorci. També els informarà, diguéssim, que diguéssim, és molt important que amb aquesta primera sessió puguin venir acompanyats dels abogats. Sempre és preferent. És preferent perquè és veritat, quan arriben als jutjats, moltes persones diuen no, que parli el meu abogat. No, jo no, el que digui el meu abogat. Aquí estem donant una altra volta. Estem recuperant-los, a dir, miri, això és una situació personal, és vostè qui ha de parlar, diguéssim, és important, és la seva vida. Vostè millor que ningú coneix sobre el que necessita els seus fills, sobre el que vostès tenen, sobre la relació amb els avis. Vostè també, si parlem amb... Vostè coneix els seus veïns de comunitat. Vostè no estarà sol. Aquí hi haurà una persona que l'acompanyarà, acompanyarà aquesta comunicació perquè sigui una comunicació de respecte i d'equilibri i perquè vostès decideixin. Si la persona connecta amb això, amb aquesta bondat, és quan realment comencem bé. Bé, el tema del caràcter personalíssim és que la persona ha d'estar, pot estar acompanyada del seu abogat i, per exemple, hi ha molts temes de divisió de la cosa comú, de temes de patrimoni, que en moltes sessions és molt necessari també que assisteixi l'abogat per tot el tema d'assessorament fiscal. Això ho veurem durant el procés, com anem entrant i sortint d'aquestes figures necessàries. Després també li parlarà del cost del cost. De dir, miri, la sessió aquesta prèvia, sempre que sigui per derivació judicial, és gratuïta i les sessions tenen un cost. L'altre dia ho vam comentar una mica, de dir, bueno, doncs aquest cost serà per cada part 40 euros. Si tenen dret a justícia gratuïta, el cost és zero. Encara que tinguin un abogat privat, vostès poden fer el tràmit per demanar justícia gratuïta
només, diguéssim, per, diguéssim, només per la mediació. Això, diguéssim, això gestiona el mediador, perquè, per exemple, amb el tema de la demanda de visites a bisnets, a vegades ens trobem que amb aquestes visites a bisnets són els dos avis poden estar junts, però pot haver-hi que tinguem avis que estan separats. I també, si les visites són amb la filla o amb el fill, pot ser que la parella també estigui separada. Llavors, el mediador, quan entén sobre el conflicte, també organitza aquest procés. Si els avis estan separats, serien que cada l'avi pagaria 30, l'àvia 30. Si la parella estiguessin junta, diguéssim, viuen junts i volen tractar aquest tema amb els avis paterns, i van a una, si es pagarien 40. Si la parella, els pares estan separats, pues, també pagarien 30 i 30. És a dir, que diguéssim, les tarifes estan que de 3 a 5 persones paguen 30 com a màxim, eh? I si van juntes, no vol dir que no puguin assistir els dos avis, eh? Els dos avis, si estan junts, pagarien 40. No us vull... A veure, ja és una mica, no us vull enredar, però el que us vull transmetre és que, bueno, cada situació s'ha d'entendre, perquè quan som un tema com és visites a bisnets, ens hem trobat. De dir, no, és que nosaltres volem demanar, fa molts anys que no ens parlem amb la nostra filla, però pensem que els nets volem veure'ls. I no sabem com fer. A veure, jo tinc els avis diuen que estan separats, cada un té noves parelles, però vol, no? Clar, aquestes coses només es veuen després de parlar, després de comunicar. S'ha d'entendre sobre el conflicte, perquè si no s'entén, no es pot gestionar. El mateix passa doncs, en temes d'empresa. És a dir, nosaltres quan diem que l'acte personalíssim, que empreses hi ha moltes, negoci, no? També pot ser un negoci, un bar, no? Amb el bar qui vindrà, doncs, d'entrada, pues, tindrà que vindre pues, a l'administrador principal. Això no vol dir que aquest administrador no pugui venir acompanyat del seu abogat. Eh? Però, diguéssim, el que veiem que és més efectiu sempre la participació directa. Bé, el número i durada de les sessions. Màxim, al centre de mediació, són 6 sessions. La sessió prèvia més 6 sessions. No vol dir que esgotar les 6 sessions. En temes de família és habitual que sí que s'esgotin. Eh? Depèn també dels temes. Eh? Perquè els temes de decisió voluntària que l'altre dia sortien, el tema de decidir sobre l'escola o el tema de... Ja, depèn. És que seria molt pretensiós dir, perquè a vegades depèn d'una demanda, darrere hi ha molta, molta controvèrsia. No? Però a vegades, per exemple, per decidir sobre l'estatge de l'estiu, doncs a vegades amb una o dues sessions, si és un tema més basat en l'econòmic, es pot concloure. Eh? En temes de civil, generalment es conclouen amb menys sessions, eh? Amb una o dues. Però el centre de mediació, el seu procés està dissenyat en 6 i que cada sessió pot durar entre 60 i 90 minuts aproximadament. Eh? Val. Qui pot participar? Pues això, poden participar, diguéssim, primer serien les persones encartades. Bueno, aquesta descripció que fa el mediador quan veu qui ha de participar. Eh? Però, d'entrada, és clar, les persones que estan encartades tindrien que participar i després també informa que poden participar fills o professionals o persones significatives. Per exemple, no sé, en un moment donat, en un tema de família, per exemple, un tema que veiem que és, sempre ens pregunten participar fills o no. Això també depèn del mediador. Però veiem que és molt, molt, molt efectiu, per exemple, quan hi ha interrupció de les visites paters o materfiliars. Quan inicialment ja s'ha treballat amb el pare i amb la mare, bueno, amb la parella, eh? Estic parlant de parelles, poden ser heterosexuals o homosexuals o gay o lesbio, no? És a dir, quan s'ha parlat ja amb els progenitors, i els progenitors ja han canviat i tenen una actitud de col·laboració parental, és a dir, que ja, diguéssim, la seva situació de conflictiva de parella, ja a través de la gestió mediadora, ja ha agafat, ja, d'alguna manera, ja ha permès, diguéssim, posar-los en disposició de pensar amb el millor interès dels nens, i ja, d'alguna manera, faciliten
en interès dels seus fills. Un dret que tenen aquests fills de créixer tenint una relació, ja veu bé quina i de quin tipus, amb el pare, no? Ja parlo amb el pare i amb la mare. Quan els pares ja han decidit això, a vegades, amb la sisena, la tercera, la quarta sessió, fer participar el fill és màgia. No és, bueno, sembla que sigui màgia, però no és màgia. Eh? És treball, és un treball totalment estructural. Quan el menor escolta que els pares ja han decidit que per facilitar que ell estigui amb la família del pare, amb el pare, amb la família de la mare, ho faran d'aquesta manera, a vegades d'una forma progressiva, i més respirar a molts nens i adolescents perquè surten a vegades d'aquest conflicte, aquest conflicte de lealtats que se senten atrapats quan hi ha un tema de ruptura conflictiva i d'entrada els molts nens volen el papa i volen a la mama. Però se'ls ha de facilitar això. Bueno, doncs llavors també els expliquem no d'una forma... Pues, això que en un cert moment, clar, depèn del cas, depèn de l'edat dels nens, estem parlant de forma molt general, es podrà fer participar amb aquests fills. També professionals, a vegades hi ha problemes de salut o problemes de comportament dintre de... o problemes escolars o... I es necessita coneixement d'un professional, sigui amb una participació en un temps d'una sessió o a lo millor que s'incorpori pues, un informe que hagi fet i que sigui un informe que se sent com a neutral. Molt bé. Pues, d'entrada, aquesta fase, i m'entretinc molt amb ella, perquè penso que és essencial. Per nosaltres i també des del centre de mediació, que aquesta primera fase, aquesta sessió prèvia sobre mediació, aquesta acollida al conflicte, és el que pot permetre després que es continuï amb una gestió que porti a una solució consensuada. I estic mirant el temps perquè no vull, estic lligant, però us voldria també fer-vos partícip de què fa el mediador, o què hauria, diguéssim, quin suport li estem fent perquè tingui aquesta mirada de donar-li molt impuls a que les persones connectin amb aquesta bondat de participació directa sobre la solució del seu propi conflicte, que siguin part d'aquesta solució, que es posin a treballar amb l'ajuda d'aquest mediador sobre aquesta solució. I us posaré un exemple i si veig que per temps us demanaré una mica la vostra opinió. Mira, és un exemple que jo utilitzo amb la formació de mediadors i que ens podem dedicar 2 o 3 hores a treballar-la i aquí ho farem pues, si pot, màxim 5-10 minuts. Que ens vam trobar quan, prèvia a les sessions prèvies obligatòries dels jutjats quan fem i de la pandèmia, quan fem les sessions prèvies, poden fer, us ho vaig dir, presencials o telemàtiques. Bueno, quan les fèiem presencials a la ciutat judicial va haver una situació que va haver una derivació judicial, era un tema de guarda i custòdia, ho resumeixo molt, i van citar a la parella a fer aquesta sessió informativa al jutjat i, bueno, i estàvem allà i va arribar la senyora, una senyora jove amb una nena de 2 anys que portava amb un carret. I va arribar, vam esperar 10 minuts i com el pare no arribava, vam fer-la entrar a la sala per informar-la de tot això que teniu en pantalla. Perquè aquesta informació no ha canviat. Van començar-li a explicar i quan ja portàvem pues, un quart d'hora, 20 minuts, truquen a la porta. I ve el pare. Tot així, que arribo tard. Vam deixar a la senyora dintre, vam sortir i vam dir què ha passat. Diu, no, vinc a la sessió que estic citat pel jutjat, però tinc 10 minuts. Només 10 minuts. Van dir, però què li passa, no? Demanant i disculpant. Tot això manejant, clar, disculpant a la senyora. Sí, tinc 10 minuts perquè la meva sogra actual està baixa amb la meva filla petita, que té mesos, i m'ha donat 10 minuts per parlar amb la mare de la meva filla. I van dir, bueno, és que 10 minuts és molt poc, vostè no li pot dir? No li pot dir a la seva sogra actual que necessita més temps? No. Bueno, van dir, li pot dir que puxi? Vale. No sé, voldria una mica la vostra opinió i ara trec el power perquè us voldria veure
de què faríeu? Ara ja, ja sé que no sou mediadors, espero que després d'aquesta sessió algú s'animi a voler fer mediació, però pensant, no? Què faríem? No? Què fem? Tenim que fer una sessió informativa sobre mediació i ens trobem que, aquest, que bueno, hem enviat amb aquest senyor, i ja us anticipo, a que puixi amb la seva sogra actual a dalt, on tenim la sessió, al despatx per fer la sessió informativa. Trec el power perquè us voldria veure. A veure, idees. Què faríeu? Podeu pensar una mica, no? Pensem, ostres, la nostra missió com a mediador és informar-lo de que tenen aquesta possibilitat de participar en un procés de diàleg assistit per resoldre, era una guàrdia i custòdia. Tenien que parlar sobre les visites, especialment sobre la pensió d'aliments i sobre el que volguessin. Si us ocorreix alguna cosa, què faríem amb aquesta sogra? Va directe a la pregunta. Algú vol dir? A veure, aquí hi ha una mà. A veure, sí, com ho, pots obrir la pantalla? Poden obrir el vídeo? Ho sento, la meva càmera no va bé. Ah, sorry. Vale, doncs a veure, digue'm com et dius, només el nom si vols. Em dic Carme Castanyo. Carme. Jo el primer que li preguntaria a la sogra és com és d'important el seu net o neta per ella i com creu que seria millor la vida pel seu net i neta si amb pares d'acord en el seu futur o enfrontats permanentment. Val. És a dir, la idea de la Carme és, diguéssim, fer-la de mirall, amb la, perquè la sogra puxava amb una nena, també una altra nena, però molt més petiteta, clar, tenia 3 o 4 mesos. Vale. Més idees. Hi ha alguna altra mà per aquí? Aquí la Rosana Reverter diu: a la sogra s'hauria d'intentar mentalitzar que la decisió l'han de prendre prioritàriament els pares. Val? És a dir, fer pedagogia de que aquest pare, el seu gendre, també és pare d'una altra nena. Sí? Què més? Hi ha alguna altra aportació? Hi ha més aportacions al xat. Sí, vaig mirant. A veure, a la sogra s'ha d'intentar... Vale. No veig el nom, només hi ha un DNI, no puc dir qui és la persona. Diu, em sembla que dir la sogra ja és evitar dir àvia. Em sembla que dir sogra ja és evitar dir àvia. Val. Clar, és la sogra, no és l'àvia. Eh? És a dir, que aquest senyor que venia tenia una nova parella. La que estava dintre de la sala amb una nena d'uns 24 mesos, de 2 anyets, i la nova parella. Penso que també la Maria Dolors Sánchez diu, penso que també és important fer-li entendre que la mediació també pot ajudar a la solució. Val. La Isabel Marzabal diu, les decisions són personalíssimes per a les persones que els decideixen. Val. Si el principal és que sàpiguen què és la mediació, perquè molts no ho saben, val? Molt bé. Molt bé, no vull... Perquè els temps a vegades és que van... Torno a la... al vídeo. Vale. Al power. Sí, torneu a veure el power, no? Val. A veure, d'entrada... Clar, tot això és una sessió, no? El que dieu, és a dir, el que vosaltres heu connectat seria com en un espai que tenim. El nostre objectiu és que el pare i la mare d'aquesta nena de 24 mesos puguin decidir si volen participar en una mediació per parlar d'aquests temes. Què estem intuint ja? Aquesta intuïció professional. Veiem un pare que d'alguna manera està mediatitzat per un poderío, perquè ho vam veure, un poderío de la nova sogra, que d'alguna manera li pot, és la que decideix. Això passa, no? Moltes vegades amb les famílies hi ha persones amb molt de poder. Això ho vam veure, clar, i li donava 10 minuts. Quan puxava aquesta sogra, el nostre interès és de dir que entengués això, no? Era una sogra dura, perquè tot això, diguéssim, ho vam fer-ho. Per sort tenim sales privades, en una altra sala diferent on estava la mare de la nena de 24 mesos. I la nostra idea era que li permetés i que connectés, diguéssim, amb la,
en què necessitava aquesta nena, no? I la seva primera cosa de dir, no, ens va dir, és que Joan, li posem Joan, el Joan el que té que fer és responsabilitzar-se de la seva filla actual i de la seva parella. El passat és passat. De dir, no, senyora, vull dir, el seu, perquè vostè entengui, el Joan té també una responsabilitat prèvia. I una senyora que no ho entenia, eh? Perquè, i no tenim que jutjar. Per sort, els mediadors no jutgem. No sé quina vida havia portat aquesta dona, que ja entenia que el present és el que valia. El passat, les responsabilitats passades, mira, si, no? Fins i tot tenia una valoració de que si l'ha deixat perdre, ja sabrà, aquesta xica que ha hecho. I no vull tampoc parlar ni en castellà ni en català, i perdoneu, que a vegades són com perjudicis. Ella sabrà el que ha fet, el que ha fet perdent aquest pare, no? I va ser un tema del final va connectar de dir, mira, pensi que la seva neta, aquesta nena tan, tan maca que té de mesos, és germana de la nena que hi ha allà dintre. És germana, potser més endavant, ara són molt petites, però potser en algun moment vostès pensaran que serà bo que aquestes germanes es coneguin. I qui pot facilitar això és el pare. Bueno, no va ser fàcil, eh? Però l'objectiu, això és només descriptiu, perquè veieu que a vegades el mediador es troba amb moltes variables. I això després també vindrà relacionat amb els terminis perquè us donen resposta si s'ha començat o no la mediació. Bueno, aquestes situacions són contínues. El mediador té aquesta mirada sistèmica àmplia i el seu objectiu és portar les parts a un procés de diàleg. A vegades, doncs, amb situacions molt diverses que surten. Molt bé. Continuem. El següent, diguéssim, la segona fase seria aquesta recollida d'informació. Anem a pensar si les parts ja han dit que sí les dues, estem encara amb la primera fase. Si les dues parts diuen que sí, el que fan és que vosaltres això no ho veieu com a oficina judicial, però el que fan és que emplenen una sol·licitud administrativa de mediació. Amb aquesta sol·licitud ja posa, és a dir, si són temes de família, doncs hi ha uns temes principals que han de parlar, que és sobre la custòdia dels fills, l'exercici de la pàtria potestat, sobre el tema del pla de parentalitat, que aquí és obligatori a Catalunya de presentar-lo, sobre el règim de comunicació amb els fills, sobre el tema de l'ús de l'habitatge familiar, sobre temes econòmics. Això, aquesta sol·licitud que tenen que firmar, que és individual, en família, ho tenen que fer. És a dir, que després de la sessió informativa la fan i és el que ens envien al centre de mediació. En el cas de civil, el mateix. És a dir, nosaltres tenen que posar si l'objecte són temes econòmics, és una altra sol·licitud una mica diferent, si són conflictes de convivència ciutadana o si són altre tipus de conflictes. I, de fet, al centre, aquestes sol·licituds, a part que és un tema administratiu, també ens serveix després per fer estudis i per veure que els perfils de les persones i els conflictes. Amb temes de civil també els classifiquem, si són temes d'organitzacions, de propietat horitzontal, de convivència ciutadana, de divisió de la cosa comuna, de successions, o tot el tema de famílies i testaments, i d'arrendaments, i sobre empresa familiar. També tenim aquestes categories per anar veient també com ajudar a millorar sobre la mediació. Val? Hem anat cap enrere molt. Però volia que sapiguéssiu com aquesta primera fase, si diuen que si els dos han de fer aquesta sol·licitud. Si un diu que no, igualment el que diu que sí la pot fer perquè queda l'expedient, i llavors nosaltres, si els dos diuen que sí, us notifiquem que el nom de la persona mediadora, de la persona mediadora que portarà aquest procés és aquest nom, i si un diu que no, o els dos diuen que no, no fan sol·licitud, vull dir, que no, el que us informem i us diem generalment que no es donen les condicions. Si una part no assisteix, us diem que no s'inicia i qui no ha assistit. Clar, hi ha tot un tema intern que us voldria també
informar, però que queda dintre de l'expedient judicial i que vosaltres a l'oficina judicial no ho veieu. Val. Ara ja estem en procés. Les dues parts anem a dir que han dit que sí, perquè el tema d'avui és explicar-vos sobre el procés, el que fa un mediador. Si les dues parts diuen que sí, ja comença a treballar i ja hem dit que no és per sessions, sinó que, a millor, si a la primera sessió, aquesta sessió prèvia, ja diuen que sí, ja pot entrar una mica a entendre sobre el relat de les parts. És a dir, aquí el mediador ja veu quina posició, que l'altre dia va sortir, que li diem el PIN, no? Posició, interès, necessitats. Quina posició que té? Si la persona està... quina posició? Estic molt enfadada. Potser és una persona, diguéssim, els tempos de... si és en família, en divorci, els temes de l'impacte emocional de la ruptura són personalíssims. I una persona, vull dir que podem veure que ja està molt lluny emocionalment de l'altra persona, ja està lluny, a vegades fins i tot ja té nova parella quan es presenta el divorci, i hi ha persones que encara a vegades hi ha com aquesta il·lusió de que si participen en el procés de mediació servirà per recuperar-la. I això també el mediador ho té que gestionar. Quan estan els jutjats ja és per donar forma a aquest divorci. Jo us puc dir que amb els anys que porto a mediació, que implementant programes de mediació, que ja són més de 2 dècades, m'he trobat algun cas que han retirat el procés de divorci perquè quan se'ls ha explicat de dir, bueno, i veuen que poden parlar, es donen una altra oportunitat. Això no vol dir que dintre 2 mesos tornin a presentar el divorci, però han dit que han retirat perquè... De fet, us vaig dir també que el centre té 2 línies, la prejudicial i la judicial. Hi ha persones que demanen mediacions per millorar la convivència. I a vegades són situacions que hi ha malestar, disfuncionalitat amb la seva relació i s'encabeix com un tema de millorar. Però ara estem en l'àmbit judicial. Val, doncs aquí el mediador el que fa és que, una vegada ja els he explicat, veure per cada persona quins temes són importants. Estem pensant que aquestes sessions les estem fent conjuntes. El mediador pot optar per començar-les de forma separada. Depèn, perquè hi ha persones que també ens arriben que diuen que no poden, que no ha denunciat en un tema de violència sobre la dona, però en un jutjat, però que se sent que després de separar-se ha parlat en serveis especialitzats o amb amigues, i els hi han dit que ha sigut una persona maltractada i que ha estat sotmesa a violència i que no vol denunciar perquè és el pare dels seus fills, però que no es veu amb ànim de poder estar en una sessió conjunta. Això s'ha de respectar sempre. S'ha de respectar, però també s'ha d'intentar, es pot començar per separat i si no s'intueix o no hi ha cap tipus de denúncia que prohibeix el que es pugui fer la mediació, s'ha d'intentar continuar amb l'intent que puguin parlar sobre quin format volen donar-li si és un divorci, volen organitzar tots els temes que tenen en comú. Val, doncs el mediador deixa que cada part expliqui si anem pensant que estem fent sessions conjuntes amb la parella. No? O si seria extrapolable si és un tema de soci de reclamació de quantitat entre familiars, que a vegades s'han deixat diners i no es tornen i arriben als jutjats, que també ens trobem situacions així. Clar, jo sempre dic que quan treballem amb aquestes situacions als jutjats hi ha com 2 grans apartats, els que tenen relació i els que seguiran tenint relació i els que no, siguin de família, siguin d'amistat, siguin de veïnatge, no? Val. Això també orienta amb la gestió mediadora. Però això és el mateix mediador que també ho copsa, ho va veient i va veient quin tipus de gestió va fent amb necessitat, però de lo que les parts li porten. Perquè a vegades en un tema de veïnatge, de problema de veïns, jo he trobat persones que el seu impacte emocional quasi per decidir marxar de viure d'aquella escala. Perquè el rebuig que sent per algú veí o per la resta de veïns no pot suportar generar una comunicació més positiva i, a més, donar solució a la controvèrsia que ha donat el jutjat. Imagineu el potent que suposa aquesta gestió. No? Bé, doncs en aquesta segona fase
El que fa el mediador és va agafant tota aquesta llista de temes importants, ha aportat, els va seleccionant i inclueix temes que emergeixen, perquè no són només els temes propis que necessita un jutjat, per exemple, per fer un divorci, sinó els que ells també necessiten per separar-se bé. Parlar sobre aquests avis, parlar sobre les necessitats d'aquest fill. Hi ha un pare que veu que necessita el suport en matemàtiques o en anglès, o en temes de medicació, que un pare entén que per un tema d'hiperactivitat la mare li vol donar medicació i el pare no li vol donar medicació. Són temes molt importants i que han d'arribar a un consens, no? Pues aquests temes, d'alguna manera, el que es fan és que han de sortir. Per aquí és molt important pel mediador, us he fet aquesta llamada en blau una mica també, perquè nosaltres donem, ens formem també contínuament, formem i ens formem, perquè una cosa és formar els altres i l'altra tu dintre d'un procés que va bé que també un altre tu et servi. Pues és molt important mantenir aquest equilibri i aquesta neutralitat, perquè si la mediadora, anem a pensar que és una dona, i tenim una parella heterosexual, l'home pot pensar, o tu pots sortir, de que pensa que per ser dona es posarà més del costat, i és com si el mediador no tingués que tenir sexe, ha de transmetre aquesta neutralitat, i al revés igual. I sobretot ha de crear un clima de que ells poden parlar, estan fent un gran esforç, això sí, però poden decidir sobre com organitzar aquesta situació en tots els temes, en aquesta transició de ruptura que seran després de que ja deixaran de ser parella. I això ha de veure amb coses que després es podran portar a terme, que es podran executar, perquè també, per exemple, en la teva família, quantes incidències d'execució tenim? Moltíssimes. Perquè, d'alguna manera, l'avantatge que estàvem dient de la mediació és que ells participen en com serà. No d'alguna manera, és veritat que hi ha persones que diuen no, el que digui vostè, su senyoria, el que digui el jutge jo faré. No és veritat. En aquell moment sí, però després no, perquè millor no es pot o no se sent, no? I es posen inconvenients. Val. Això seria aquest treball que seria en aquesta segona fase, el mediador. A veure com anem. Bé. Després, aquí, ja, una vegada ja hem treballat la llista de temes importants, seria el que es diu la creació de l'agenda. Per fer això, al despatx, a la sala de mediació, es pot tenir una pissarra, va molt bé, eh? Vull dir, tot el tema gràfic ajuda a dir, a veure, temes importants d'un i de l'altre, anem-los a llistar. Anem a fer aquesta llista de temes importants a tractar. Intentar que el que diu un i el que diu l'altre hi hagi un assemblatge i quedi amb el que és una llista única. És a dir que hi hagi una llista que puguem treballar i també escollir quin serà per on començarem. Aquí el mediador, que és el que porta la batuta de la gestió mediadora, pot també posar a l'ordre el tema que a vegades és molt important agafar un primer tema que saps que fàcilment arribaran a un acord sobre, per exemple, de quan es farà el canvi de la guarda dels nens, no? Si es farà a l'escola, si es farà a casa dels avis. Busca un tema que és fàcil, perquè així també tu veus que, ostres, doncs hi ha temes que sí, és veritat, li estem donant forma i serà, si ho parlem, i serà més fàcil de fer. Segueixo. Molt bé, ja estem. És a dir, ja tenim la llista de temes a tractar i anem a fer-ho. Sí, a veure, hi ha uns temes bàsics que si són sobre el tema... Home, també pot ser un tema de pensió d'aliments. A vegades arriba només per un tema de pensió d'aliments que a vegades no són ni 50 euros o són 20 euros. És que no hi, a vegades no són els diners, ho sabem. Amb les mediacions, amb aquests espais confidencials, surt, Una cosa és la posició, com vinc jo amb aquest tema, no? Quin interès tinc i quina necessitat tinc? Moltes vegades, amb un tema de pensions, la necessitat ve perquè, clar, com et pagaré jo 50 euros més quan tu ja has ficat
a la nostra casa en comú una altra persona. Doncs que te'ls pagui aquesta persona, que et pagui un lloguer. I això surt, a vegades, una forma de dir, s'ha d'ordenar. Bueno, són coses de dir, bueno, és que els 50 euros no els està pagant per al senyor Kent. Els està pagant perquè vostès han fet una llista acurada de les despeses dels seus fills. I aquests 50 euros són perquè cobreixin amb aquest 50-50 que vostès ja han decidit per pagar, no? Clar, si això no s'obre, no es parla des de la tranquil·litat, des de l'escolta, des de posar que un pugui escoltar l'altre, que hi hagi aquest mediador que gestiona aquesta comunicació, no es dilueix. Sí? D'acord? Moltes gràcies, Marton, ets trempadíssima. Apa, una abraçada, filla. Val. Bueno, espero que aquesta abraçada sigui extensiva, no sé qui té el micro obert, però si ho podeu tancar us ho agrairé. Val. Anem avançant. Molt bé. Diguéssim, aquí el mediador és molt important que estem ja, diguéssim, ja tenim la llista, l'agenda, i el que anem fent és buscar ja opcions comuns. Estem gestionant... hi ha aspectes que genera opcions, genera solucions en consens, sense en compromís encara. Estem veient cada part com solucionaria aquell tema que hem posat a l'agenda. A vegades hi ha situacions que queden molt contraposades i veus que no realment no avançarà. Aquí pots fer, després sortirà amb les tècniques o el que es diu un caucus, una sessió separada, per veure què està passant. És a dir, on està la dificultat. Però que potser una part no vol dir-ho. Per exemple, aquest mateix exemple que us he dit de que com jo pagaré 50 euros més que els pagui el nòvio que té casa o la nòvia que té casa. Això a vegades t'ho diuen en una sessió privada. Després tu demanes permís si aquest tema tu el pots tractar amb la sessió conjunta. Llavors vas avançant. És molt important produir el que es diu, diguéssim, també una tècnica que és el brainstorm i la lluvia d'idees. És a dir, generar moltes idees. Generar idees sobre com es pot anar arribant a consens. A vegades hi ha situacions, mediacions, que no es pot acabar amb tots els acords, però sí recollir els millors possibles. No? Val. I després, sobretot, el mediador fa una gestió de que ajudi, no? Que un es posi al lloc de l'altre, que es faci una escolta real, una escolta que amb tècniques també ho veurem d'una forma descriptiva, que es posi al lloc de l'altre que li està dient, que realment no pot arribar moltes vegades puntual a recollir perquè té que travessar-se tota Barcelona. I travessar-se tota Barcelona no pot controlar a vegades el trànsit, però sí que li pot avisar amb un WhatsApp, si ella s'ho permet o ell s'ho permet, de dir, mira, si em vols esperar en aquesta cafeteria, estic enmig de la Diagonal, no puc. No és que vulgui arribar tard per fer-te perdre temps, és que realment no puc. Aquestes coses, si es parlen, es genera una altra actitud. Una actitud que, com parlàvem, passava de la confrontació a la col·laboració. Molt bé, i anem avançant. Ja seria... I canviat, és que tercera fase... doncs hi ha una cosa que he canviat, que tinc malament, que pensava que havia canviat amb el Power. Aquí és quarta fase. Amb el Power que rebreu ja està ben posat. He posat dues vegades tercera fase. Seria tercera vis, que volia dir quarta. I quinta fase, el fi de la mediació, els acords medials. Aquí, diguéssim, ja hem fet la llista, ja hem fet l'agenda, ja hem anat buscant, hem generat opcions i hem anat ja... fent una mica, el mediador també fa de relator, va escrivir, no? Una mica amb llenguatge col·loquial sobre aquests acords que s'arriben. Es pot fer un esborrany. A la primera sessió és molt important llegir que aquests acords tinguin l'expressió, la forma de que s'expressen els progenitors o les persones mediades sobre el llenguatge que ells utilitzen, perquè no és un llenguatge jurídic, és un llenguatge col·loquial. El llenguatge jurídic, si és necessari, ja li donaran després els advocats per presentar-ho al jutjat. Ha de ser uns acords que tinguin uns punts clars i que realment, una vegada llegits, tinguin una validesa. És a dir, si són un tema de família, ja sabem que les coses no duren per sempre i sobretot quan amb nens, que els nens tenen diferents necessitats, si estan a preescolar, si estan a BUP o estan a universitat. És a dir, perquè el que estem fent és arribar a un acord sobre un present i un futur immediat. Després, a part que hi ha procediments de modificació de mesures,
també la llei preveu que poden demanar una mediació no judicial. Passat un any es pot demanar una altra mediació. I en temes de família ja ens hi trobem, que han tingut un tema dintre dels jutjats, han conegut sobre la mediació, i després, per exemple, ara, que arriba el temps de vacances i tenen que organitzar què faran amb els nens, doncs per parlar si fan algun tastaix, si fan algunes colònies, de com fer-ho, a vegades amb una o dues sessions. A vegades també, si és un tema, a vegades diuen que hi ha un canvi de residència d'un dels dos progenitors, bueno, a vegades ho demanen de forma prejudicial, però després sempre se'ls diu que després agafin un abogat i això estigui notificat amb una modificació de mesures al jutjat. Molt bé. Hem acabat la descripció de quin seria, de forma molt resumida, el treball del mediador. Bé, jo, diguéssim, faré una mica de descripció de les tècniques i faríem després el descans perquè també des del centre us puguin passar aquesta enquesta i també llegiríem el xat també amb la Maria José per si hi ha algun punt per comentar, perquè us puguem respondre. Després d'aquesta diapositiva faríem el descans. Sobre tècniques i estratègies i habilitats de la gestió mediadora. En tot aquest procés que us he explicat, que passaria per aquesta gestió d'aquestes fases, el mediador està entrenat o s'ha d'entrenar, diguéssim, contínuament amb el que és l'escolta activa. L'escolta d'ell i la que genera entre les parts. És a dir, el mediador amb les parts ja forma el que es diu el sistema medial. Ja està dintre del sistema medial. Llavors, aquesta escolta activa suposa, jo us he posat, passo un moment i després torno darrere, que a mi m'agrada aquesta grafia del verb escoltar en xinès, perquè és molt complet. D'alguna manera, l'escolta activa suposa que nosaltres posem oïda, mirem, quan estem parlant, sigui telemàticament o presencialment, connectem amb la mirada, amb les parts que parlem. Prestem tota l'atenció. Les parts veuen que els estem escoltant. Quan estem parlant amb ells i els estem explicant i gestionant el procés de mediació, no estem mirant el mòbil ni el correu electrònic. I, a més, els estem entenent. Posem el cor, el corazón. Llavors, posar l'escolta activa és activar tota una sèrie de mecanismes que generen el vincle i amb les parts. I això ho fa el mediador quan està explicant sobre el procés i gestionant-lo i també ho promou amb la comunicació amb les parts. Aquesta empatia, aquesta possibilitat d'escoltar l'altre sense tenir que canviar sobre el que tu creus, sobre la teva posició i els teus interessos, és a dir, escoltar, és a dir, potser ell ho veu així, vale, jo no estic d'acord, però també puc entendre-ho. Aquestes són tècniques que el mediador contínuament incorpora dintre de la seva gestió mediadora. La formulació de preguntes. Aquestes preguntes poden ser obertes o tancades. El mediador té que conèixer. Quan vol conèixer sobre el relat de les parts, ha de preguntar, bueno, i sobre aquest tema de que vostès volen mantenir-se, per exemple, amb que en aquest cas la mare i els nens es quedin amb la casa en comú. És a dir, vostès això ja ho han parlat, com veuen com ho veuen? I llavors pot sortir el pare i dir, bueno, això ho ha decidit ella, jo no ho he decidit, no? Llavors una cosa que semblava que inicialment estava resolta, no està resolta. És com el tema de la guarda. És com a vegades nosaltres estem treballant cada vegada, bueno, des de fa molt de temps, amb parelles de diferent cultura, de diferent nacionalitat, de diferent forma de model de criança propi, que després en temes de ruptures quan surt. És a dir, nosaltres per què hem d'imposar un model de guarda, per exemple, una guarda compartida, quan la parella no ho veu? A vegades hi ha situacions que tant el pare com la mare entenen per un tema cultural que els nens, els petits, s'han de quedar amb la mare i el pare estarà present, a vegades amb un règim de visites molt ampli. Però ni el pare ni es planteja tenir una custòdia compartida. Per què nosaltres hem d'imposar aquest model? El model de com atendre aquests fills
ha de ser, des de l'ego, sempre amb interès del menor, sempre en contacte amb el pare i la mare, però no el model que nosaltres imposarem, sinó els que ells veuen que poden portar a terme i el que senten com a pares. Val. Una altra tècnica que es fa contínuament és el resum. El mediador contínuament està resumint, tornant sobre el que escolta. El parafraseig és que, d'alguna manera, hi ha persones que són més aptes a parlar més i altres que els hi costa més. Hi ha persones que són molt escuetes del sí o no. Pues el parafraseig és que el mediador agafa paraules que acaba de dir i mira, t'ajuda a que l'altre ampliï. La reformulació, de forma molt resumida, seria que agafa un relat, mira de treure-li el ferro i el retorna, contínuament. Això és un treball continu de la gestió mediadora que fa el mediador. Per exemple, no? És que el meu marit és un alcohòlic. Vale. Entenem que el seu marit té problemes amb l'alcohol. Com hem reformulat, és molt diferent. Un problema amb l'alcohol es pot tractar, és una malaltia. Un alcohòlic té una altra connotació. La intuïció d'interessos és aquesta intuïció pròpia de l'expertesa del mediador, de professional que a vegades va veient com portar aquesta comunicació d'una forma més efectiva. Vale. Molt bé. He mirat el xat i no sé si... A veure, hi havia un tema dels jutjats de pau. Això seria la mediació per la via no judicial. Podeu connectar amb el centre i, de fet, seria el mateix. És a dir, que d'entrada, no sé, tot el que es puguem informar, però els jutjats de pau poden, d'alguna manera, igual que es fa la mediació amb els ajuntaments, citar les parts sobre el tipus de jurisdicció. Jo no el conec directament, però jo crec que us ho podríem facilitar si alguna fórmula o alguns procediments establerts. Sobre el cost, aclarir, el cost de la mediació, les sessions individuals, si tenen dret a justícia gratuïta, el cost és zero, totes les sessions. Si una part la té, sempre va per la persona. Si una persona la té, cost zero. Si no, les sessions individuals, a part, la sessió prèvia sempre és gratuïta i de les 6 sessions, cada sessió si són 40 euros per cada part. Max, si fan les 6, serien un total de 240 euros. Però es paga sessió per sessió. Si fan una, 40. Si fan dues, 40, 80. És a dir, l'únic que canvia és les parts, els supòsits que es donen. I també en temes, per exemple, en temes de conflictes de veïns, a vegades surt aquest tema de dir, bueno, ve l'administrador, ve el president de l'escala. Formen una mateixa part? Segurament que sí. Però potser hi ha dos veïns. Pues aquí serien tres parts. Si aquests veïns tenen interessos diferents, serien, tenint molt en compte, és a dir, va més enllà de les persones que estan encartades. De lo que passa que després, per firmar els acords, indiscutiblement, les persones que estan encartades hi són. Però les parts en mediació poden ser, depèn, que el mediador vegi que és necessari que participin per buscar la solució amb aquella controvèrsia. Molt bé. Seguim amb el POWER. Hem parlat de l'escolta activa, era un exemple perquè veiéssiu l'acció. Això és interessant. Perdona que t'interrompeixi, Àncel. Sí, perquè veig al xat alguna pregunta que em dirigeixen directament a mi, que si de cas, quan cap al final de la sessió, pues, la contestaré. Vols contestar-ho? Si vols, per fer-ho per temps, vols agafar un temps ara a contestar-ho? Sí, agafa-ho no, i així. No, acaba la teva exposició. Ho deia per Juan Antonio Mesas Víaz, que ha fet un parell de preguntes, una en concret que parla de les unitats MASC i que la contestaré al final, que l'ha vist, que no m'oblido. Només per això, ja està. Val. Estupendo, perquè no l'havia vist. Val, doncs després sí, deixarem un espai. Intentarem acabar 10 minuts, un quart d'hora abans, o el que tens, vull dir, que sigui per poder també generar una mica de debat amb les participants. Val. I amb els participants, les i els participants. Val. A veure, què tècniques més tenim? La comediació. La comediació, què vol dir? Treballar pues, dos mediadors. Això és molt útil, que hi ha moltes formes de comediació. No les obrirem d'una forma àmplia. Seria dos mediadors amb un mateix nivell, per exemple, d'expertesa,
que juguen aquest paper, els dos, diguéssim, d'una forma, a vegades entre un, a l'altre, equilibrada. També s'utilitza molt la comediació, a vegades per nous mediadors. Mediadors que amb el seu procés de formació, doncs, hi ha un mediador principal i un altre mediador. La comediació és útil moltes vegades, no només per les parts perquè siguin moltes parts amb el procés de mediació, que indiscutiblement, per exemple, amb un tema d'herència familiar, a vegades ens hem trobat amb 8 germans, un sol mediador seria molt pretensiós poder gestionar una sessió conjunta i estar molt pendent, no?, de tot el que està passant, de tota la comunicació verbal i analògica, que això ja no oblidem, la comunicació és una gestió molt àmplia, no només és el que es diu, sinó el que es diu i el que es mostra. Llavors, el que és molt important en aquestes sessions tan àmplies és generar un únic diàleg, perquè és molt fàcil anar fent petits compartiments, que dos i tres parlen, quatre tal, i aquí doncs, va molt bé que hi hagi doncs, més d'un mediador per posar aquest ordre, per dir-ho així, per portar una única conversa cap a un mateix resultat. Val. Llavors, doncs, la comediació és una tècnica, de fet, és molt útil en molts processos de mediació. Després hi ha el que ha sortit també, que es diu la comunicació unilateral o sessions o espais separats. També se'ls diu en caucus. Això s'utilitza moltes vegades dintre del procés de mediació quan hi ha situacions molt enfrontades que veus que està a punt de trencar-se la mediació. El mediador pot parar i pot tenir un espai privat amb una part i amb l'altra. Sempre si la fa una part, ho fa amb l'altra. La mediació sempre és equilibri. Imparcialitat i neutralitat i una gestió sempre amb equilibri. El brainstorming és una tècnica que s'agafa també anglesa, de jovent d'idees, de que s'ajuda a que les parts, perquè el mediador mai assessora, mai proposa, a diferència que vagi a sortir de la conciliació. I sempre busca, si estigués molt la cosa molt aturada, fa un vano d'alternatives o les genera per veure en quines connecten les parts. És aquesta lluvia d'idea. Després el MAN és la millor alternativa a l'acuerdo negociado. És a dir, dintre de tot, a vegades, la millor alternativa, ho dic perquè ho tradueixo en castellà, a l'acuerdo negociado, això és a dir, que a vegades jo voldria això, però el que és possible és aquest. És a dir, jo voldria pues, una pensió de, no sé, de 1.000 euros per nen. Tinc dos, però d'entrada m'acabo d'assabentar pues, que el meu marit està en un ERTE i ja no cobra els 4.000 euros que cobrava. Per tant, jo entenc que de moment, això no vol dir que no després més endavant puguem presentar una modificació, jo entenc que ara pues, fem un esforç tots des d'aquesta col·laboració de viure i deixar viure. Igual que el pare i la mare necessiten dos cases, no? Dos espais, quan es separen, doncs també hi ha d'haver-hi una organització que permeti mínimament poder viure. No és el mateix una economia conjunta que una economia separada. I això és una cosa que també es veu durant el procés de mediació. Val, el reality test és això, és fer un examen de les alternatives proposades i buscar alternatives que realment es puguin portar a terme. El maneig del temps entre les sessions també és una tècnica que el mediador ha de veure. Perquè hem dit que dintre del model del Centre de Mediació de Catalunya s'ofereixen 6 sessions. També sortia, disculpeu amb el xat, de si després de fer les 6 sessions no s'arriba a acords, si es poden fer més. De forma molt especial es pot demanar una més, però generalment s'ha intentat. A vegades és el que comentem, potser no s'ha pogut escriure els acords, però veiem que les actituds han canviat i el dia del senyalament serà molt més fàcil arribar a acords. És a dir, ja s'ha generat un altre tipus de relació generalment parental, perquè el que es busca en temes de família és passar de la confrontació de parella a que es posin en disposició de separar-se bé, ja que ho han decidit, que ho facin almenys en respecte, no cal que siguin amics, però en respecte, i puguin passar a entendre sobre l'aspecte de la necessitat dels fills. En temes de socis o de convivència,
el mateix, eh? A vegades hi ha empreses, vull dir que millor hi ha una deuta, però potser aquella situació de que poden tornar-se a parlar genera que poden fer nous projectes en comú. El que passa durant les sessions de mediació és algo que és difícil d'explicar, eh? Perquè veus realment el que estàs fent és una cosa tan senzilla, a la vegada tan complexa, que retorni a poder escoltar l'altre i a parlar, generar una comunicació positiva. I allà surten, eh? Allà es generen realment la possibilitat d'arribar i solucionar sobre el tema que els ha portat als jutjats. Vale. Pues aquest temps entre sessions, per exemple, a vegades es veu que es pot fer una sessió per setmana, perquè vam dir que la llei preveu 60 dies per fer la mediació, però a vegades han sortit temes com, per exemple, això d'inclusió en temes de família, de que hi ha noves parelles, i això veiem que ha generat com un impacte, no? Que s'ha de treballar, no? S'ha de poder acceptar, dintre d'aquest procés de dol i de separació. I a vegades, en més d'una setmana, podem deixar 10 o 15 dies. Això és intuïtiu, el tema de la intuïció del mediador, no? O a vegades es necessita més temps perquè s'ha demanat un peritatge i un peritatge d'unes propietats de persones que tenen doncs, diferents pisos. Vull dir, no es pot fer d'avui per demà i es necessiten 3 setmanes. Això s'ha de calcular. I depèn del que hi ha, es pot deixar aquest espai. Després, el treball a casa seria, doncs, això, a vegades el mediador pot dir, mira, sobre aquest tema, per què no pensen cada un i ho fan en detall, no? És a dir, sobre aquestes despeses tan innecessàries que considera que té la vostra filla o el vostre fill, es podeu posar, perquè això de la roba de marca que esteu dient, bueno, si per un és important, pot fer una valoració. Però també potser hi ha alternatives, no? Hi ha gent que doncs, pot comprar Zara al Mercadillo, no? Pot anar. És que, clar, hi ha tants canvis, ens trobem tants models i tants nivells econòmics diferents que el mediador, no?, s'adequa, no?, a que siguin ells com volen que sigui aquest futur, un futur que puguin executar amb el que tenen, amb el que viure i deixar viure, amb el que hi ha. Doncs potser no poden portar roba de marca i han de portar roba de Zara, jo què sé, no sé. Això ja ho diran ells, no? Però també passa perquè ells entenguin aquest canvi, no? O el canvi d'escola. Escoles que millor, doncs, el cost de l'escola ja no és assumible. I això han de veure també l'impacte que té amb el nen, amb el fill, no? El que pot suposar, depèn de l'edat que tingui, doncs canviar-lo d'escola pel grup d'amics i per les competències, pels aprenentatges, eh? Molt bé. Després el canvi de rols. És aquest tema que també vegin diguéssim, que es posin en el lloc de l'altre, eh? Diguéssim, fer-lo sentir. I això ajuda molt a avançar. Després aquests acords són tècniques sobre petites concessions, puntuar-les positivament. El mediador diu, val. És a dir, que això que acabeu de dir, que com facilitarà que l'entrega recollida sigui més fàcil, eh? Vull dir que el nen estigui, diguéssim, al parque i quan arribi l'altre pare, doncs, bueno, ja està, però el nen segueix jugant, el nen no nota l'entrega i recollida, perquè el nen no canvia l'activitat. Aquestes coses de dir, que bé que ho heu fet, no? Puntuar-ho. Bueno, doncs a maximitzar els avantatges i els guanys, no? Vull dir que bé que això que esteu fent serà que d'alguna manera, doncs, quan el jutge posi la sentència, que recollirà el que vosaltres heu dit, doncs ja està. Tindreu legalitzat la situació i, bueno, pues, és una nova situació i que vosaltres heu decidit com d'alguna manera voleu que sigui. Molt bé. Bueno, ja entrem. Ja deixem el que fa el mediador i entrem al tercer punt, que seria el punt del circuit de derivació intern del centre postderivació judicial. És a dir, quan nosaltres ja rebem a través d'un correu electrònic la vostra providència, la diligència, conforme deriva a mediació. Val. Jo recupero una mica el que va comentar l'altre dia la Maria José, de que s'ha fet un treball, que jo torno a agrair a la Maria José i a la Regina Selva, que ens va durar diverses sessions, que no només era fer un redactat del contingut d'aquesta diligència a derivació, sinó d'alguna manera posar aquests elements, no? Que és veritat que si des del jutjat es poden explicar
arriben més, si es poden explicar personalment, però que també pensaven que era important que constés amb l'escrit, no? I és aquests elements que posaven, no? Vista la controvèrsia existent entre les parts i en el ben entès que una solució consensuada mitjançant la mediació pot ser millor beneficiosa per a ambes parts i reduir els costos personals i econòmics del conflicte. Pum, dos dianes. Això no hi era abans. És a dir, aquestes, diguéssim, puntuem, perquè què fem des del jutjat? Reconeixen que hi ha uns costos personals, emocionals, d'impacte i econòmics. Aquest reconeixement és el que es posa. Pensaven que era molt important, és a dir, bueno, faig èmfasi així. Val, i que, bueno, i després es parla de que és obligatòria i no m'entretinc perquè la tinc, però que es va intentar i això té un valor. Penso que aquí s'està, aquest treball en equip, no?, que es fa des dels jutjats i des del Centre de Mediació de Catalunya per poder oferir un servei que jo penso que la ciutadania es mereix, de poder sortir dels jutjats d'una forma més satisfactòria. Bueno, no me repito, val, però és que em sembla, vull dir, sempre que és aquest valor que per nosaltres suposo que és el que ens empenta també com a professionals a seguir treballant amb això, no? Perquè ho hem viscut. Val, què fem? Bueno, el circuit intern del centre. Una vegada arriba la derivació judicial al centre, el centre designa aquest mediador. Designa un mediador o una mediadora que serà el que contactarà amb les parts per fer aquesta sessió prèvia obligatòria. La sessió prèvia obligatòria, el mediador té 5 dies. Bueno, pot contestar que l'assumeix o no. I després veureu un circuit, ho explica més clar. I si quan fa la sessió prèvia i fan les dues la sol·licitud, aquesta sol·licitud administrativa que us he explicat, el centre us informa i diu, pues sí, han dit, els dos han fet sol·licitud, inicia mediació o no. Sempre el jutjat rebrà una notificació sobre si es farà la mediació o no. Val, la sessió prèvia que es pot aprofundir el conflicte ben dit i la importància de que la sessió prèvia i el procés ho faci el mateix mediador. Val. Tornar al centre de mediació, tornem a dir, sempre paga la sessió prèvia al mediador i el centre comunica, el que tornem a dir, això ja ho hem dit, si les dues parts han dit que sí, si una ha dit que no, i si una no ha assistit, també. I al final del procés de mediació, anem a pensar que els dos han dit que sí, la comunicació la rebeu a través del mediador. El mediador té tota una sèrie de documentació que vosaltres no veieu, però que el mediador li facilita, que ha de ser només posant creuetes. Igual que quan acaba la sessió prèvia, té que dir que si l'ha fet, si no, però ho té molt fàcil. I al final de la mediació també, suposo que molts de vosaltres heu vist, que és un document que posa s'ha arribat a acords totals, s'ha arribat a acords parcials, no s'ha arribat a acords escrits, acords que són escrits perquè és el que arriba. I aquí està clar que hi ha dues comunicacions, una d'inici per saber si inicia o no que ho envia al centre i una al final que ho envia al mediador perquè sabeu si ha acabat amb acords o no. Si ha arribat amb acords, aquests acords els teniu que rebre a través dels abogats. I amb això, Maria José, veritat que aquí hi ha dificultats amb aquest tema perquè arribin una mica de la teva experiència o què es podria fer? Sí, bueno, ens hem trobat una mica de tot, no? Perquè a vegades, com deien l'altre dia, no? Desconeixement, en moltes ocasions, el desconeixement per part del jutjat del que fa el mediador. I el desconeixement per part a vegades del mediador, de la persona mediadora, del que s'està fent al jutjat, pues fa que a vegades ens arribi alguna vegada un acord de mediació directament per part de la persona mediadora. I per això una mica doncs, el que parlàvem l'altre dia, no? de la importància d'aquesta funció pedagògica, i per això també pues, doncs, aprofito perquè en aquesta diligència doncs vam intentar també fer una mica de funció pedagògica per tothom, és a dir, per tenir clar que aquests acords, com tot el procés de mediació, clar, una vegada que coneixes el procés de mediació,
pots entendre que aquest procés de mediació només pertany a les parts. Llavors són les parts les que han de dir què es fa amb aquests acords. Evidentment, el jutjat ha de tenir constància de què ha passat, si hi ha hagut acords o no, però seran les parts les que li donaran la forma jurídica que vulguin, que pot passar pel jutjat o no, perquè potser, no sé, potser decideixen en una modificació de mesures per continuar amb la problemàtica familiar, desistir, perquè han arribat a l'acord de que ja estaven bé com estaven i que les modificacions que es plantejaven no eren, no? Llavors, sobretot, tenir clar que la forma en la que han de, arribar als acords és a través de la voluntat de les parts i amb l'assessoria dels seus advocats, que aquí és on tenen aquesta funció principal d'acompanyament des de la mediació als seus clients, no? Llavors, jo crec que això a l'oficina judicial és molt important que tinguem molt clara això, no? Que la forma en la que han d'arribar serà la que serà un escrit, en cap cas serà un escrit que vindrà a través del procurador i signat per l'advocat, i en cap cas, i si rebem directament aquests acords, doncs alguna cosa ha passat. Llavors hem de parlar, que segurament té a veure més amb un desconeixement del circuit que amb una altra cosa, no? Llavors potser hem de parlar amb el centre, hem de parlar amb la persona mediadora, no? En algunes ocasions ens hem trobat amb això, perquè moltes vegades el contingut dels acords, a més, és molt més ampli del que és l'objecte del procediment, o les parts no volen que això consti al procediment, o té a veure amb coses que no tenen eficàcia jurídica estricto sensu, jo que sé, que a partir d'ara s'hablaran con correcció. Pues, i això està molt bé i és un èxit, penso, del procés de mediació, però potser no té el valor jurídic en el sentit de que pugui ser una obligació que després es pugui executar. Gràcies, Maria José. Però també us he trobat que a vegades el jutjat ha tingut que requerir, perquè hi ha moltes parts que diuen, bueno, això ja hi ha aquesta acció de requeriment dels acords als abogats? Clar, a vegades, o sigui, a vegades el que ens trobem és, una vegada que tenim l'acord per part de... O la comunicació de l'acord per part del centre de mediació, clar, sí que hi ha un requeriment, perquè dius, bueno, què vol vostè que faci jo amb aquest procediment? Però això m'ho ha de dir vostè. I aprofitem també, fem pedagogia, en el sentit de dir, recordi que m'ho ha de passar en format de conveni, o què és el que vostè vol, com vostè vol incorporar aquest acord al procediment. No? També és una qüestió de pedagogia amb l'advocacia, que a vegades considera que aquest acte de mediació pot ser el contingut d'un conveni, i no és ben bé això, pels motius que explicava abans. No? Llavors sí que és veritat que aquesta funció de comunicació per part del centre és fonamental, perquè el jutjat també tingui control del procediment i digui, bueno, doncs ara continuem. Bueno, en cap cas s'haurà aturat el procediment si les parts no ho han demanat expressament, però per poder donar una mica d'agilitat al procediment, no? Com vostè vol que això es vegi al procediment, no? Sempre, aquí jo penso que també, si es fa aquest requeriment, s'ha de fer d'una manera flexible. És a dir, que si les parts després necessiten, per passar aquest acte de mediació al conveni, necessiten un mes, doncs necessiten un mes. Vull dir, perquè penso, i aquí potser aprofito el debat, penso que potser un requeriment molt estricte de presenteme el conveni en 5 dies pode afectar a tota la feina que s'ha fet. Llavors jo crec que si les parts han arribat a un acord, això s'ha de posar en valor i s'ha de fer un requeriment flexible perquè manifestin com volen que tanqui el procediment, amb un conveni mutu acord, amb una sentència de mutu acord, amb un desestiment o amb una satisfacció extraprocessal. Gràcies, Maria José. És un punt molt important, eh? De veure com es tracten aquests acords i com arriben al jutjat. El que és important és que el jutjat estigui, per almenys, tingui aquesta notificació per part del mediador de que s'ha arribat a acords, i a partir d'aquí a veure com s'articula. Molt bé, aquí hi ha un petit que seria repassant, és a dir que
a l'ofici del jutjat arriba al centre, diguéssim, la diligència. Aquí teniu les adreces, que també l'altre dia van sortir, diguéssim, el que seria Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona, Terres de l'Ebre, diguéssim, depèn del partit judicial on esteu. Diguéssim, per la zona podríeu fer-lo arribar a diguéssim, amb aquestes adreces que aquí us facilitem. El mediador, quan nosaltres li designem una mediació, té 48 hores per dir si l'accepta o no. Si la declina, sempre ha de ser, designem un altre mediador. Llavors, li envien la documentació, és quan contacta les parts, i aquí sí que hi ha un punt, clar, té 5 dies per contactar les parts. Però llavors, fa la sessió prèvia obligatòria, anem a pensar, o la sessió... i, clar, diuen, igual, m'ho vull pensar. Tenen 10 dies, la llei preveu 10 dies per pensar-s'ho. Llavors, la realitat hem vist que des de que vosaltres envieu per fer la sessió prèvia de mediació, al final, el que nosaltres, una mitja, podem arribar a trigar a contestar és aproximadament d'un mes. Un mes. I perquè 10 dies un, que el truco i no es posem d'acord, que el truco... Perquè és contactar, 5 dies per contactar, no per... Vull dir que hem fet una mica per sobre, potser això es pot ajustar amb el temps, però ara està sent de quasi d'un mes. Clar, i després tenen els 60 dies hàbils per fer la... per fer la mediació. Llavors, ho deia perquè és molt important. És un dels temes que veiem que si tenen temps, això, per exemple, en civil, generalment ens arriben amb molt de temps, perquè a mi arriben i quasi a vegades el senyalament està dintre d'un any o 6 mesos. Depèn del jutjat, depèn de com vagi, no? Però en família a vegades és massa imminent, no? Llavors, la que sigui, que tinguin el senyalament molt pròxim, ja estan preparats per anar a guanyar o perdre, per anar al judici. Ja no, costa molt més posar-los en situació de diàleg i consens. Per això us demanaria que, bueno, que si es pot fer previsió, doncs es doni un temps, a part del mes de la sessió prèvia, doncs aquests, si pogués ser, quasi serien com, no? 3 mesos seria estupendo, per poder-ho fer. A veure, els 60 dies, a vegades es fa una mediació molt menys temps, però bueno, que per almenys dugueu aquest temps, almenys 60 dies. Val? Bueno, doncs d'entrada, això seria una mica és el gràfic del recurs que hem dit i com al final el centre comunica el resultat de la sessió prèvia i al final us comunica el mediador el resultat de la mediació. Molt bé. Com és que vull deixar 10 minuts, vaig més. Ara ja entrem a el que és el quart punt de l'eix de presentació de la sessió d'avui, la unitat col·laborativa. Per la unitat col·laborativa us volia compartir aquesta plaça de la mediació, que és, l'altre dia va sortir, però bueno, em sembla com molt, molt pedagògica sobre les diferents, sobre aquests diferents alternatives de resolució de conflictes, que no vol dir que siguin els únics. Són els, diguéssim, descrits, després si entrem hi ha els cercles, els cercles restauratius, en temes, per exemple, de penal, però els més coneguts en civil i mercantil serien aquests. Poso que són 2 minuts. És un vídeo, espero a veure si el sentiu, si no m'ho dieu. Els procediments de resolució alternativa de conflictes, és a dir, sense intervenció judicial, es coneixen com a ADR, en anglès, Alternative Dispute Resolution. A l'hora de buscar un acord, la negociació directa és el sistema que permet fer-ho amb més agilitat i amb menys costos econòmics i de temps. Les persones implicades poden controlar plenament tot el procés i adaptar-lo als seus ritmes i les seves necessitats, sense cap interferència externa. Com que els advocats pacten ja d'entrada no litigar, amb el dret col·laboratiu es garanteix que es negocia des de la col·laboració i no des de la competició. Té la flexibilitat i la confidencialitat d'una negociació directa i, alhora, aporta la seguretat que dona la participació, en tot moment, dels advocats de les dues parts. La mediació permet que les parts trobin, per elles mateixes, solucions que s'adaptin a les seves necessitats, com un vestit a mida. És per això que, després, resulta més fàcil complir els acords assolits. La mediació ofereix una atenció personalitzada en un entorn protegit i confidencial i amb més flexibilitat i rapidesa que un judici o un arbitratge. Evita processos judicials contenciosos
o permet tancar-los, si ja en té mansat, amb els avantatges emocionals i econòmics que això implica. La conciliació permet que les parts implicades en un conflicte mantinguin el ple control sobre les decisions que es prenen, però amb l'ajuda d'un expert que aconsella solucions. Quan les parts prefereixen deixar en mans d'un tercer la resolució del conflicte, l'arbitratge és una bona solució, perquè poden triar un expert en la matèria perquè prengui la decisió. És un procés formal, però no té la rigidesa d'un judici. Val. Molt bé. Què és la unitat col·laborativa? A veure, la unitat col·laborativa, diguéssim, es va posar en marxa, com us he dit, el segon semestre del 2020, de fet, el juliol de l'any passat, però efectivament més al setembre, per ser un centre de suport i impuls de la mediació i els altres ADRs, MASC, els òrgans judicials de Barcelona. Es va posar a petició del deganat de Barcelona, de la Mercè Caso, ha estat la gran impulsora, amb acord amb el Centre de Mediació de Catalunya, per, diguéssim, impulsar, diguéssim, facilitar la derivació judicial. I estem situats dintre de la ciutat judicial de Barcelona per fer com si fos un laboratori que després fos extrapolable als diferents partits judicials. Perquè veiem que aquesta cultura, diguéssim, d'introduir els mètodes alternatius de resolució de conflictes als jutjats suposa, és un canvi de model. És a dir, és un suport. Tenim altres tipus de recursos, ho sabem. En família tenim els serveis d'assessorament tècnic, no? Tenim pues, el que ha sortit, la conciliació, el dret col·laboratiu. Però el que aporta, diguéssim, promoure el mètode més conegut i d'alguna manera més regulat i més treballat, que és la mediació, suposa connectar amb tota aquesta forma d'oferir a les persones que posen procediments judicials aquestes alternatives. Perquè intentin sempre prèviament, intentin a través del diàleg poder-ho solucionar, si no, sempre pues, és el mateix que si no s'arriba a acords o no volen la mediació, hi haurà pues, un jutge que resoldrà sobre això. Aquesta via sempre la tindran. Però incorporar aquesta cultura perquè és un avanç, no? És una maduració social de tots, de que purament ens responsabilitzem, treballem sobre els nostres problemes amb l'ajuda de si és necessari d'un tercer, perquè nosaltres decidim com volem que sigui la solució d'aquesta controvèrsia. Doncs aquesta unitat col·laborativa, és veritat que és tanta unitat com diu la degana, perquè soc jo mateixa qui la porto, soc la referent, i és veritat que tinc una persona de suport del deganat, un suport administratiu, i també hi ha una lletrada que també em dona suport. Però, bueno, aquí anem fent. I què fem? Doncs fem, a part de facilitar que les oficines judicials tingueu tot el circuit, els processos, els models per poder derivar, també el que fem són, per exemple, activitats, com us dic un exemple, uns que els diríem els cafès de la mediació. Els cafès de la mediació són com uns espais clínics, actualment s'estan fent amb els magistrats i els lletrats, on durant mitja hora, perquè són cafès de la mediació, portem pues, des del juliol passat pues, uns 8 aproximadament, amb petits grups, perquè ja hi havia el tema de la pandèmia, normalment són 10-12 persones com a màxim, que es poden repetir per anar veient com està anant, com es percep. També moltes vegades es parla de conflictes concrets, es fa debat. Aquests conflictes el teu jutjat ho envia i el teu ho fa, però per què? En quins casos? Vull dir, tot aquest treball conjunt que es va generant i va ajudant a fer aquest treball ampli amb equip, entre administracions, per d'alguna manera incorporar aquests mètodes alternatius dintre del sistema judicial. Doncs és això, no és més que això. És a dir, és tenir aquestes unitats perquè veiem que el presencial és indispensable. És a dir, estar dintre dels jutjats, en contacte directe amb vosaltres, amb l'oficina judicial, és la manera
més adequada. Molt bé, això són les 10 raons, ho teniu, també, que és d'uns díptics que us van passar, que ho he anat repassant al llarg de la sessió, no m'entretindré aquí. On estem ubicats, per si voleu passar o us voleu contactar? Estem ubicats a la Ciutat Judicial de Barcelona, a l'edifici C, a la quarta planta, on tenim un despatx. Podeu contactar amb nosaltres a través d'aquests correus del Centre de Mediació. També teniu el meu correu que ha sortit al Power, que us enviaran després d'acabar el curs, o amb el decanat. Si voleu fer preguntes concretes, podeu contactar directament amb mi. Jo sempre contesto, potser no de forma immediata, però sempre contesto. Aquí teniu, pues, si us voleu rebre el butlletí d'ADRs que fa el Centre de Mediació, us podeu connectar. També està a les webs i enllaços d'interès que us vaig posar. Us podeu inscriure. Llavors rebreu el que es fa sobre aquests temes. Molt bé. Tenim uns minuts. No sé, volia explicar un conte, però no sé si et donarà temps. Va, 3 minuts i l'explico. I després entrem al chat. Et sembla, Maria José? No sé, és un conte de mediació, També ho faig més resumit, però per veure una mica també quina seria dintre l'acció mediadora, no? És un conte d'un senyor que és un tuareg que viu al desert, I, bueno, té 3 fills i bueno, vol fer el testament, no? I aquest senyor, pues, el que té són 17 camells, aquest senyor es mora, i aquests 17 camells que té ha dit que els vol repartir de la següent manera. El seu fill gran li vol donar la meitat. El mitjà li vol donar una tercera part. El petit li vol donar una novena part. Llavors, bueno, diuen, bueno, a veure, la meitat de 17 camells, pues, 8 i 8, 16, 8 i mig. El gran diu, home, ja que sóc el gran, clar, no podem partir un camell. Pues, què us sembla si jo em quedo, pues, 9 camells? No, home, perquè llavors el petit diu, llavors el mitjà diu, i com ho farem? I el mitjà i l'altre també diu, pues, jo tampoc no estic d'acord. Li donen voltes i diu, què farem? Home, diu, mira, podem anar a veure el vell que viu allà a Murajaim, enmig del desert, perquè ens digui... ens ajudi a veure com podem resoldre aquest tema. Passen dies, no?, anant pel desert perquè està lluny, no, els hi costa arribar, i quan arribem amb aquest vell que viu en una tenda d'aquestes del desert, li expliquen la situació, i mira, és que ens ha deixat 17 camells, la meitat, una tercera part, una novena, com ho fem? I aquest vell diu, home, pues jo ho trobo, diu, jo ho sento molt, però no us puc ajudar. Diu, és que clar, això, no sé, ho teniu que decidir entre vosaltres. Com ho podeu fer? Diu, bueno, però de totes maneres em sap molt de greu perquè heu fet un llarg recorregut per venir fins aquí. Mira, i una mica per compensar-ho, us regalo un camell. Tornen i diuen, ostres, tenim 18 camells. Diuen, ah, mira, la meitat de 18, 9. La tercera part de 18 són 6. La novena part són 2. 9 més 6, 15, més 2, 17. Ostres, ens sobra un camell. Li podem tornar al vell Jaime, al vell que viu a la Jaime. Bé, és una mica per pensar. És un conte que vaig dir a un company del centre que me'l tornés a explicar perquè m'agradava i no el tenia, i abans del curs vaig dir, bueno, val. És una mica pensar que a vegades les solucions estan, és a dir, això seria una mica la conclusió, no? Almenys on pensem. Bé, entrem al xat, Maria José, i per mirar, perquè... A veure, jo no el veig al xat ara, se m'ha marxat. Tu el tens? A veure, surto del sí, surto en aquests moments. Sí, això mateix. El power sí. És més fàcil. Ah, exacte, és més fàcil, sí. Si vols, aprofito mentre sí. Tu fas una ullada, perquè hi ha preguntes sobre formació i sobre violència, també m'ha semblat. Molt bé. I aprofito i contesto aquesta pregunta sobre la disposició addicional quarta de l'avantprojecte. Val. Que, bueno, com diuen sempre a la tele, m'agrada molt que em facin aquesta pregunta, no? Perquè és veritat que la disposició addicional quarta és una de les claus de l'avantprojecte. Jo crec que és una disposició que tindrà canvis, però responent una mica a la pregunta, ara em perdonarà el company que no em recordo del nom,
La previsió és que és una disposició que està pensada en base a les diferències competencials que hi ha a l'Estat espanyol. És a dir, que no puc donar ara mateix una resposta de com es farà a cada territori, perquè cada territori ho farà respectant les seves competències. El que sí es vol introduir a través de l'avantprojecte en aquesta disposició és la creació d'unes unitats, d'unes unitats i d'uns serveis de mitjans adequats de solució de controvèrsia que siguin la clau de la connexió entre aquesta nova forma de fer justícia i els tribunals tal i com els entenem ara mateix. I que fonamentalment tindran les funcions que ara mateix està desenvolupant la unitat administrativa de la Ciutat de la Justícia de suport a la derivació intrajudicial, però també i molt principalment d'accés de la ciutadania a aquesta nova manera de fer justícia. Accés a la informació respecte dels MASC, respecte de quins mitjans hi ha, respecte de quins registres hi ha, respecte de quines persones estan desenvolupant aquests MASC, estan inscrites als registres que es crearan necessàriament de mediadors que ja existeixen, de conciliadors, de persones expertes, de persones que puguin fer aquesta oferta confidencial vinculant. Es tracta d'una unitat que tindrà també funcions, una unitat o un servei que tindrà també funcions d'estadística, de gestió dels recursos i sobretot de coordinació, perquè ara per ara, com sabeu, i ara estic parlant a nivell nacional, a nivell estatal, com sabeu, a Catalunya tenim molta sort perquè realment tenim una feina feta pel centre de mediació que s'ha de posar en valor, però a la resta del territori hi ha moltes diferències respecte dels serveis de mediació que hi ha diferents projectes pilotos, hi ha diferents serveis que presten aquest tipus de servei, llavors aquestes unitats també tindran aquesta funció col·laboradora. La idea és que siguin lo més homogènies possibles en tot l'Estat espanyol. S'està treballant des de la cogovernança entre comunitats autònomes i Ministeri de Justícia i la previsió, ara per ara, és que tinguin una dimensió provincial, però que doni suport a tots els jutjats i tribunals de la província i de la comunitat autònoma i que des de totes les unitats judicials es puguin formar a la ciutadania respecte a aquestes qüestions i en aquest sentit també s'està treballant en la elaboració de les corresponents formacions per a totes les persones que treballen en puestos on hagin d'informar a la ciutadania. Això respecte a la pregunta que feia respecte del SUMASC i també molt breument respecte als aspectes jurídics durant la mediació i el conflicte, recordar que la mediació només es pot produir respecte d'àmbits en els que les parts tenen lliure disposició. Llavors, tots els acords als que arribin estaran dins de dret perquè estem parlant de lliure disposició. Si no estan dins, o sigui, si no estem parlant de qüestions d'ordre públic, evidentment s'hauran d'acollir aquestes limitacions i, per exemple, en el cas de família, per no anar a altres matèries, en el cas de família, pues, si hi ha fills o filles menors, hauran de passar pel visto bueno del Ministeri Fiscal i per la sentència del jutge que validarà que aquests acords siguin conforme al ordre públic. Val. Bueno, jo estava llegint el xat. Maria José, gràcies. Has acabat o vols seguir revisant? No. Val. Jo havia anat recollint, a veure, posava al xat si alguna vegada el mediador havia tingut que denunciar maltractaments. Que jo conegui, no, perquè el que sí que ha passat que a vegades arriba en el jutjat de família que no és mixta, no? I no es té coneixement de que hi ha un procediment posat perquè millor ha sigut paral·lel o posterior al procediment de divorci, no? I sí que s'ha posat un procediment a un jutjat de vídeo. Llavors, quan es té coneixement d'això, la mediació s'ha d'aturar perquè a vegades és lamentable, però està prohibit iniciar un procediment de mediació quan encara hi ha un procediment obert amb el jutjat de violència. Llavors, que el mediador hagi tingut que denunciar, no,
que hi ha comunicacions molt alterades i que es pot entendre que hi ha, diguéssim, un maltracte mutu, però això és una altra cosa, eh? Estem parlant, no estem parlant d'un maltracte cap a la dona. Llavors, si d'alguna manera hi havia un altre fet que posava d'això de protecció, anava el mateix, eh? Al moment que es detecta que hi ha un tema de... s'està fent una mediació i es detecta que hi ha un procediment obert, s'ha d'aturar, eh? Se'ls explica que una vegada, si per exemple han tingut el jutjat de violència sobre la dona i ha vingut un sobreseïment, si les parts volen, poden tornar a la mediació, eh? Si ha vingut un arxiu. Però si no, no. Després hi havia temes més referits a la formació. Per formar part de la borsa de mediadors, que bé que us vulgueu sumar amb això, és a dir, que sí, al centre, si entreu a l'última diapositiva, us he posat un link sobre el centre de mediació, està a la web. És molt pedagògica, hi ha moltes pestanyes que una va orientada als professionals. Si entreu, veureu que per formar part es necessita tenir això, tenir una formació universitària i haver fet un màster o un postgrau d'un ventall de formació que el centre té homologada, que entenc que els continguts que es donen són els necessaris per tenir competència mediadora en temes de família i civil. Quan un mediador forma part del registre de mediadors, pot formar part de només el torn de família o només el torn de civil o família i civil en aquests moments. Depèn de la formació que mostri. Després hi havia un altre xat que parlava sobre... És a dir, que si es pot perdre la confidencialitat si el mediador presenta els acords al jutjat. És que el mediador mai ha de presentar... Clar, no és que perdi la confidencialitat perquè els acords són signats, però és el que abans ha sortit i que ha comentat també la Maria José. El que es fa amb aquells acords és un tema que les parts tenen que parlar, diguéssim, són els seus acords. Nosaltres, el mediador ha acabat i notifica que ha vingut acords. Després, aquests acords, les parts amb els seus lletrats han de veure què és el que fan arribar. És veritat que tenim coses molt variades. Pot haver-hi abogats que criben sobre els temes que tenen repercussió jurídica. Hi ha mediadors que a vegades els cusen, que diuen, mira, els meus clients han arribat a aquests acords del centre de mediació. Quin seria el format? Jo penso que és un tema a seguir treballant, més adequat. No sé si hi ha alguna altra... Sí, jo he vist, si em permets, Ansel, sí. Castanyo, que preguntava una mica respecte de la possibilitat, entenc, de derivar des del jutjat de pau. Aquí, en aquest sentit, cap problema, vull dir, o sigui, és informar a la gent que acudeix al jutjat de pau, que és, a més, el major exponent de la justícia de proximitat que ara per ara tenim, és informar a la gent de que existeix, en aquest cas, el Centre de Mediació de Catalunya i que té una altra possibilitat de resoldre el conflicte. No? Jo, en aquest sentit, el tema d'informar, De posar de manifest a la gent que existeix una altra manera de fer les coses, és, retorno a aquella metàfora que feia servir respecte a l'aspirina. O sigui, és que a mi, si quan estoy en el descansillo esperando para que me metan en el quirófano, alguien me dice que hay otra forma, pues la acepto. Venga donde venga y, por supuesto, molt més si ve del secretari del jutjat de pau. En aquest sentit... Disculpeu la interrupció, Maria José. Sí. Només un matís. El conflicte apareix o la dubte apareix perquè l'Àngel explicava que des dels jutjats de pau, els jutges de pau, fan aquest paper de mediador. De conciliador. Sí, ho sé. Per això presento la dubte, perquè jurídicament la seva activitat és la de conciliar, que en els jutjats de primera instància ho faria el lletrat, però en els jutjats de pau és competència del jutge de pau. El problema sorgeix en el conflicte entre conciliació i mediació, perquè tradicionalment s'entén que el jutge de pau és un mediador a nivell de públic, vull dir de persones, no jurídicament, sinó que la gent entén que el jutge de pau és un home bo, quasi un ombudsman, no? Volent arribar a ajudar les parts, però jo, que sóc gestora judicial, jo sí sóc jurisdicció, jo no sóc una part administrativa, em trobo un conflicte d'interessos entre el que espera la ciutadania del jutge de pau, que és una mediació, i jo em trobo que jurídicament només puc actuar en un acte de conciliació, en tant que expedir cèdules de citació, o cridar les parts.
i entrarem en un conflicte que potser no és el motiu d'avui, eh? Vull dir que, disculpeu, per absorbir sempre des de... però que no està massa clar on s'acaba una cosa i on comença l'altra per part de la ciutadania i per part dels propis jutges de pau, que les seves formacions des del Centre d'Estudis Jurídics o d'altres mitjans reben molt d'èmfasi en que continuïn fent aquesta tasca de mediadors que xoquen directament quan jo li dic, escolti, quin expedient? Diu que hem de citar aquesta persona i diu, no, això només és per mediar. Si de cas ja, després ja veuran si volen conciliar o no. I que en trobo un buit legal, però ja podria absorbir més temps. No, però és veritat, i gràcies per puntuar-ho, perquè amb la formació, clar, se'ls donen tècniques mediadores, però el que fan és veritat és conciliació, i això s'havia d'aclarir. És veritat que jo m'he trobat en jutjats de paus que ells diuen que fan mediació perquè li donen el format, Li donen el format, però aquí és un tema també a posar, bueno, a donar, a posar... a posar-li realment, és a dir, l'alternativa que fan. De totes maneres... Ai, perdó. Sí. No, digues, Maria José. No, que de totes maneres també hem de tenir en compte que ens ve la llei d'eficiència organitzativa, que substitueix els jutjats de pau per els tribunals... perdoneu, per les oficines de justícia en els municipis, i que allà ja no tindrem al capdavant, en principi, un jutge de pau i que, de fet, estan pensades com un punt clau de connexió de la ciutadania que viu en aquests municipis on no hi ha un jutjat de primera instància, diguéssim, o bueno, ara serà en un tribunal d'instància, amb aquestes unitats MASC, que van una mica en la línia aquesta de poder derivar des dels jutjats de paus amb tota la problemàtica que entenc que diu la Carmen, que l'entenc i que deriva una mica d'aquestes confusions, no? Sí. Molt bé, doncs estem ja concloent. No sé si hi ha alguna intervenció, alguna consulta que vulgueu fer, alguna qüestió, algú que vulgueu aportar, i si no ja anirem tancant el curs. Sembla que no hi ha cap més, Vaig mirant el xat, però... Hi ha una proposta de fer mediacions internes dins de l'administració de justícia que estic completament d'acord. Que crec que també, bueno, com a organització també ens l'hem d'aplicar i seria molt interessant. I jo espero, sincerament, que arribarà aquest dia també. Sí, és molt interessant. No, és veritat, hi ha moltes organitzacions, sobretot privades, que ja incorporen, o utilitzen serveis de mediació per la millor convivència laboral. I tant. Molt bé, doncs agrair a tots els participants. Tornar a agrair-te, Maria José, que hagués estat avui aquí amb mi i al Centre d'Estudis Jurídics, el seu suport. I, bueno, fins la propera. Bé, amb el permís del centre, no sé si el Centre d'Estudis vol dir alguna cosa. No, simplement moltes gràcies a les dues i arribat a aquest punt doncs, donem per finalitzada la sessió. Moltes gràcies també a tots els que heu estat participant. Val. Doncs fins la propera, a tothom. Vinga. Molt bé, gràcies.